tal com esteu? Benvinguts al Des d'aquí, a Olot Televisió i a Ràdio Olot. Avui, que és el dia després del debat electoral que vam veure ahir a la televisió pública catalana, TV3, i ara estàvem comentant aquí a la taula, estem ja cremant els últims cartutxos d'una campanya electoral que a mi em dóna personalment la sensació de que està sent especialment descafeïnada. Ara la comentarem avui amb la Marta Muntada. Què tal, Marta, com estàs? Bé, molt bé, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Amb en Pep Companys. Pep, benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Gràcies. I amb en Carles Santaolària. Carles, hola. Hola. Com estàs? Gràcies per ser-hi. Teniu la sensació que és una campanya electoral descafeïnada o no? Descafeïnada, i jo crec que se'ns ha fet llarga, no? Ja tenim ganes de ser diumenge i esperem que no l'hàgim de tornar a repetir. Això que en Pedro Sánchez va contribuir, diguem-ne, a fer-la una mica més light, no?, amb el seu anunci. Sí, no sé, ara com que està de moda fer aquests estirabots i aquestes coses així, però, sí, no sé, jo per la meva part, ganes de que ja veiem una mica de resultat, perquè se'n fan feixugues les campanyes, se'n fan feixugues. Pep. Bueno, coincideixo, no?, que venim de l'any passat dues molt juntes, una que no hi comptàvem, tenim aquestes que també segurament no les preveiem i bueno, la situació ja ha portat aquí, llavors enganxem ja amb unes europees, que les tenim molt abandonades, ja ho sé, que no té l'impacte ni la repercussió, però no deixa de ser una campanya que comporta, doncs, tot una maquinària, que comporta tot, i bueno, sempre, si agaféssim talls segurament d'altres altres campanyes electorals, diguem el mateix, és el que hi ha. Vull dir, poder sí que hauríem d'intentar inventar nous formats, que ens costa molt, no?, d'altres maneres de fer campanyes i política i fer debats i fer coses diferents, perquè per intentar, doncs, motivar una miqueta més la gent, no?, i no haver-hi aquest desencantament. Jo tinc una filla de 23 anys i en parlem a vegades, no?, a casa, i ella i els seus companys, és que no van amb ells, però amb res. Segurament aniran a votar, però aniran a votar amb no sé quin criteri, perquè ell diu, me'n parleu? Diu, no, és que no parlem entre nosaltres, el grup aquest de 23. Segurament hi ha altra gent que sí, de joves, però ells no. Llavors, bueno, doncs això demostra que aquí falta alguna cosa. I és perquè no els interessa en absolut, diguem-ne? Doncs no ho sé, poder no hi arribem, aquesta part de més jove, però també passa amb gent gran, vull dir que no ho sé, no és un tema que s'hauria d'estudiar, no? Carles, com ho veus? Sí, una mica coincidint amb el que diu ell, al final del que deia, és més preocupant aquest fet, que l'abstenció entre els joves està creixent molt, i això ens hauria de donar alguna indicació de què està passant. I el que està passant és que la política formal, o sigui, la política, els partits estan decebent a la gent jove. I entre altres coses, perquè hi ha coses que ara s'han dit aquests dies, durant la campanya, que ja veurem després, a l'hora de formalitzar un govern, quines es compleixen i quines no. O sigui, hi ha el moment de formalitzar el govern, quines de les promeses que s'han fet es mantenen. Jo em fa por... Jo, amb això jo estaria d'acord amb el que deia en Joel, que potser hauríem d'anar a una segona volta, que és la manera que la gent no es senti tan traïda. Perquè a la segona volta tu votes el candidat que has vist, malgrat que no sigui el que originàriament votaries, però almenys et sents en certa manera vinculat amb aquell resultat. I això ho comentava abans a micròfon tancat, però com que fa estona que fem tertúlia, ara hi entrarem amb el tema de les segones voltes, perquè és molt interessant el que acabes de dir, Carles. Jo no estic d'acord, amb el jovent jo no estic d'acord. Vull dir, sí que és veritat que hi ha una part que no va amb ells, però sí que hi ha partits que intenten arribar a aquest jovent moltes vegades amb discursos populistes i mentides, que això és perillosíssim, perquè llavors aquest discurs populista que fan alguns partits polítics, sobretot alguns partits més tirats cap a la dreta o a l'extrema dreta, arriben a aquesta, i això és perillosíssim, perquè és un discurs molt fàcil, de tu deixes anar una cosa, allò arriba, per exemple, un cas molt clar, Vox és el partit que té més impacte al TikTok, i el TikTok va per la gent jove, i ja sabem quines polítiques fa Vox, no?, vull dir, o quines propostes fa Vox. Vull dir, que sí que s'arriba a la gent jove, però el problema és que no hi arriba tothom, a la gent jove, hi arriba un tipus de partits que jo, pel meu entendre i per la meva condició política, trobo que doncs, quan més allunyats o com menys impacte tinguin, millor.
Sí, però també perquè la gent jove, les campanyes electorals, no estan acostumats a llegir programes ni a mirar programes, però a més estan desencantats perquè els programes electorals i aquestes propostes s'han quedat totalment desnaturalitzats. O sigui, ja no parlo del compliment d'aquests programes electorals ni tot això, sinó que és que... la campanya, escoltes un míting i és anar a buscar la frase maca, la frase que sortirà al tuit, la frase que sortirà al Telenotícies. No veus propostes. Inclús els debats de la tele són molt impostats. Veus que s'han preparat el discurs, tenen les targetetes, a cada un dels seus apartats han de dir allò i no hi veus aquella naturalitat, aquell debat, allò que faria falta per enganxar la gent. Bueno, va, aquí, amb aquesta proposta, què fareu? No, que no estigui tan preparat ni tan encursetat. I per demostrar també el coneixement de cada candidat sobre el que està tractant, no? Diguem, exacte. No? A més, jo crec que els debats electorals perden espontaneïtat perquè jo ho tinc entès, no sé si sempre es fan així, que els candidats coneixen perfectament de què parlaran. Tenen les preguntes preparades i els seus assessors ja els hi han dit això que dius tu, el discurs preparat. O sigui, no hi ha cap mena de possible espontaneïtat ni cap mena de sortida de guió, que és el que la gent, en certa manera, ens atrapa. Per què? Perquè així és com veus el caràcter de la persona. Una persona que sàpiga repetir un discurs és una persona obedient a unes consignes. Una persona que sàpiga generar ell mateix un discurs és una persona que pot tenir un altre tipus de vinculació amb la gent jove, perquè la gent jove... aprendre discursos no és el que... O sigui, la memorística a la formació actualment ha desaparegut. Per tant, que trobis gent d'una altra generació que sap repetir un discurs i diu punt primer, punt segon, punt tercer, això té molt poc valor. I tornant al que dèiem abans, hi ha canviat també una manera de fer, i segurament ha de canviar molt més i hem de buscar altres fórmules, però abans jo recordo, no fa masses anys, segurament a Santa Pau haguéssim fet un acte amb algun candidat, candidata, i ara això ja ni t'ho planteges, i passa en molts pobles, fer actes amb el centre cívic, a la plaça del poble, omplir grans espais, fixem-s'hi que costa una barbaritat. Llavors, bueno, es busca una miqueta més aquest format, s'ha anat reconduint aquest format més de cafè, de tertúlia, sectoritzat, amb gent jove pots parlar d'alguna cosa concret, no sé, amb temes universitaris, amb d'algú d'esport femení. Bueno, ja intentes, el que passa que llavors no arribes a tanta gent, són cercles més reduïts i que costa molt també portar gent en aquests espais de debat. Vull dir, no és fàcil. Vull dir, però, bueno. El que passa és que controlar també què consumeix la gent jove a través de les xarxes socials, això és molt difícil. Llavors, clar... precisament agafant el que tu estàs dient, no? de que en cercles reduïts és on segurament s'acaba convencent més, clar, les xarxes socials és un de tu a tu, és un impacte directe, no? Sí, jo, i sobretot el Twitter, que aquest dia és un femer terrible, vull dir que hi ha moments que tindries ganes de tancar-lo i deixar-lo aparcat uns dies i que quan t'hagi passat, bueno, és el que hi ha, vull dir, llavors tens això, tens aquests inputs molt directes, moltes vegades jo, el que deia abans, no? Aquest discurs més populista que tu deixes anar una cosa, no sé, és igual qualsevol barbaritat, i això ja està deixat anar, i hi haurà qui ho agafarà i s'ho creurà, i llavors qui no s'ho creu vés a desmentir-ho, però és que ja et comportes, allò ja està llançat. I a partir d'aquí, qualsevol barbaritat està allà, i llavors, bueno, hi haurà qui s'ho creurà, doncs sí, i qui no, doncs intenta desmentir tot el que això comporta i si ho arribes a aconseguir o no, vull dir, perquè allò ja està. Les enquestes continuen sent favorables al PSC, sembla que Carles Puigdemont també va pujant, Esquerra Republicana seria ara per ara, segons les últimes enquestes, el partit que diguem-ne, pagaria més les conseqüències, suposo, també d'aquests anys de govern. Però també és veritat, ahir ho deia Oriol Junqueras a Olot, que moltes vegades a Esquerra se li han vaticinat resultats que finalment no s'han acomplert i han acabat aconseguint resultats millors. Sigui com sigui, abans en Carles xivava una cosa que comentàvem en aquesta taula abans d'entrar en tertúlia, i és que s'està parlant de la possibilitat de que passi el que passi aquestes eleccions, pugui haver-hi un bloqueig de govern. De fet,
Els pactes no seran fàcils, tindrem molt de temps per parlar-ne i com més temps també està parat el país, amb les conseqüències que això comporta. I hi ha qui fins i tot especula amb una segona ronda electoral. Això seria molt semblant al sistema francès, al qual jo deia que potser ens hauríem de plantejar d'anar-hi, perquè allà sí que llavors queda tot molt trillat i molt clar. Com ho veieu? Bueno, no sé si el sistema de la segona volta, que és molt més per al tema de les presidencials, seria el correcte, però sí que realment el panorama és molt complex, perquè si a més hem de fer cas a el que han dit en campanya que no pactaran, és impossible, el bloqueig ja el tenim, perquè amb els resultats que més o menys donen les enquestes, si compleixen els no pactes que han dit que farien, no hi ha manera de governar. Vaig sentir que Esquerra deia que no pactarien cap cas amb els socialistes. Junts també va dir que segons quins pactes no els faria. Per tant, qui pactarà amb qui? Però clar, també la gent ha d'entendre que si tenim aquest ventall tan diferenciat, el que potser volem és que es posin d'acord, no? A qui beneficiaria un suposat bloqueig, diguem-ne? A quins partits podria beneficiar? Jo crec que els partits poden interpretar el que vulguin, però perjudicaria moltíssim a la societat, a l'activitat econòmica, a tots els projectes. Tot això seria molt perjudicat. Però hi ha algun partit que li pugui interessar especialment anar a una segona volta? Jo penso que en teoria no. En tot cas haurien de ser els que tenen expectativa de guanyar per majoria, que només són dos. Entenc jo. Aquests dos podrien estar interessats. Però els petits, diguem-ne, aquests que poden tenir possibilitats d'entrar, aquests sí que llavors ja estarien dins del circuit, no? Però és molt difícil que es tornin a repetir majories com l'època de Convergència, amb el que tenim ara. Ho veig dificilíssim que algú triï més de 68 diputats. Llavors, és inevitable que s'hagin de produir pactes. I si no es produeixen aquest bloqueig constant, és que produeix uns efectes molt importants a la societat i al bon funcionament, perquè és que s'acaba aparcant tot. Hi ha el juliol. Parlem del país, el desencantament de la gent, una repetició d'eleccions, ja costa prou, no? Quan hi ha uns comicis, quan més o menys tocaria mobilitzar la gent, no sé, les passades, crec que a les autonòmiques parlàvem d'un 51% de participació. En aquestes es preveu arribar potser un 60%, veurem. Jo penso que si arribem a un 60% és poder d'alguns altres partits, aquests partits nous que han aparegut i que poden mobilitzar una part de gent, com pot ser Aliança i Alhora. Cada vegada hi ha més partits amb possibilitats. Vull dir, ara crec que als debats hi ha 8 partits. Això està tot molt fraccionat, molt fragmentat. I s'han acabat, jo penso, coincideixo, s'han acabat arreu, vull dir, en generals, autonòmiques i fins i tot en municipals, en ciutats, una miqueta important del que passa a Barcelona, s'han acabat aquestes grans majories, que en part és bo, però en part és perillós i dolent perquè et comporta això, aquest bloqueig de paralitzes una institució, un país, una feina, i això perjudica el dia a dia de les persones. Hem de recordar que l'abstenció fa més barats els diputats, diguem-ne, en número de vots. Per tant, això també és important a tenir-ho en compte, que quan diem jo no aniré a votar, però llavors cada diputat, diguem-ne, és més fàcil que pugui entrar, i això a vegades a la gent se li escapa. Jo també he sigut partidari a vegades de no anar a votar, i conec molta gent que no va votar, però també se m'acudeix fer una reflexió, que és que el que no va votar segurament està donant el seu vot a qui no voldria. És a dir, segur que té una tendència, però com que els vots que no són de la seva ideologia guanyen valor percentual, els està votant, perquè els dona una part del seu vot els que no voldria. Per exemple, tu estaves parlant abans del Vox i de l'extrema dreta, etcètera. Inclús el PP, jo no votaria mai el PP ni partits d'aquests. Què passa? Quan tu no vas a votar, el vot, una part del teu vot, va per aquests, perquè percentualment tenen més valor. Jo seria partidari de que l'abstenció, em sembla que un dia vam parlar-ho, es reflectís també en els resultats dels escons que s'atorguen. És a dir, si hi ha un 58% de vots, hi haurà un 58% de diputats. La resta seran vots que han volgut demostrar que no volen participar en aquest sistema i, per tant, aquests diputats no existeixen.
Segurament per moltes coses, canviar lleis electorals, canviar formats, i que costa molt, que tothom en parla però mai s'atreveix ningú a tocar-ho. És que no interessa. Bueno, no interessa amb alguns sí, amb aquells que sembla que interessa ho voldrien promoure, els altres... És això, aquest bloqueig constant, no? I això que anàvem a parlar d'una segona volta també obligaria una mica, o molt, a modificar el funcionament actual dels partits. Perquè els partits s'haurien de preocupar d'acceptar que dins seu hi hagin tendències i que hi hagi una democràcia interna molt més gran. Perquè el perill que es formin nous grups perden els partidaris del seu... O sigui, un partit, hi hauria d'haver-hi com unes marques, dos o tres marques o quatre, i no 7 o 15 partits. Jo també t'he de dir per experiència que moderar un debat amb 9 persones és molt difícil, quan parles de política. I aconseguir que el missatge de tots arribi a la gent encara és més complicat. És que en un debat electoral els candidats han de venir discutits ja. No, en el sentit de que han de portar les seves corrents internes, han de saber-les reflectir i acceptar que ells tenen un criteri, però que hi ha gent que pensa d'una manera semblant a l'altre candidat, el que tens al costat. I llavors això és molt més raonable de cara a incorporar gent com jo, que no tenim una vinculació als partits des de fa... No sé mai, no sé si n'he tingut mai. He tingut proximitat, però no he tingut vinculació, per la meva manera de ser. Llavors això ens reflecteix molt més a tota aquesta gent que tenim una certa inclinació a considerar que l'estructura del funcionament dels partits és antidemocràtica. Des del meu punt de vista. Canviant, per això també una miqueta els partits, fixeu-vos-hi que cada vegada ja no és tant allò, aquella militància, sinó que s'han anat obrint, i penso que això és bo, perquè també incorpores idees noves, maneres de plantejament i funcionaments fins i tot diferents d'aquells partits tan tancats, tan bloquejats, que era com... No? Jo penso que això ha anat canviant. Però la dreta també ha canviat en aquest sentit. Perquè a la dreta xiulen i tots es quadren, Sí, potser aquí sí que tenen més... Però jo, pel que conec de la formació on jo milito, t'has anat obrint, perquè penso que això és bo, és interessant, no? Vull dir, no... Sí, els partits d'esquerra sempre hi ha l'acudit que semblen els del Monty Python al famós sketch, no? Però sí que és cert que potser els partits de dreta van molt més a la una i tenen un missatge, inclús el seu missatge, no? És aquest missatge de píndoles molt, molt concretes i a vegades molt fora de lloc i que si les escoltes bé o les analitzes, estan totalment desfassades o inclús són falses directament, no? Aquests dies sentíem unes declaracions d'Aliança Catalana que quan donava les xifres, però clar, el missatge hi és allà, no? Sí. I van tots a una i tothom respon a aquesta crida, no? Jo crec que hi ha una diferència, aquí sí que hi ha una diferència remarcable entre les dretes i les esquerres. Les dretes es mouen molt més per tenir una influència, probablement per tenir un càrrec, els militants. I les esquerres, normalment, hi ha un concepte més d'implicació ideològica, de continguts, etc. A les dretes això té una importància molt més secundària. A vegades el programa el coneixen o no el coneixen. A l'esquerra també pot passar, però a l'esquerra jo crec que hi ha aquesta diferència. Internament sempre hi ha més debat, entenc jo, Per això moltes vegades hi ha més... És més obert a intentar abraçar més gent, no? I jo, les dretes, les considero més que no treballes pel conjunt de la societat, jo, al meu entendre, Vull dir, jo penso que són maneres diferents de fer política i d'entendre la política i de pensar en conceptes de país. Quina participació preveieu? No ho sé, per baixa. Jo crec que serà baixa la participació. Per sota dels 50? No, potser per sota dels 50 no, però... Jo penso que si és per sota dels 60, els posem a tots de cara a la paret. Però 15 dies, Venim de les autonòmiques, crec que va ser un 51-50, no recordo, em sembla un 51-54%. Jo crec que hem d'arribar als 60 i algú pronosticava fins al 65%. Jo, si passessin dels 60, jo penso que, ja no està bé, segurament, hauria d'haver-hi molta més participació, però venim d'on venim i la tendència dels últims temps, que és aquesta tan baixa participació, jo penso que arribéssim al 65%, ja
I encara vaig més enllà perquè, clar, ens hi anem acostant i estem a dimecres. Alguna porra, algun pronòstic de cap on poden anar els trets sobre els resultats? No ho sé, si hem de fer cas a les enquestes ja ho tenim, no? Primer hi haurien els socialistes, s'haurà de veure si realment mantenen aquesta distància o és més baixa. I després hi ha aquest frec a frec entre Junts i Esquerra, que, escoltant ahir l'Oriol, deia que potser la distància s'escurçarà, perquè Esquerra sempre ha fet això, no? Que li donen mal les enquestes. No ho sé, haurem de veure-ho. Jo crec que aquesta vegada potser Esquerra es quedarà una mica més enrere, que no tindrà aquest efecte sorpresa. Aquesta seria potser el pronòstic. Però molt similar al que diuen les enquestes, jo crec que sí que anem per aquí. Jo encara confio que hi hagi alguna sorpresa important amb els resultats. A Barcelona va passar, no? Com? A Barcelona va passar. I és ningú donava per guanyador i va guanyar les eleccions i Déu-n'hi-do... La teva porra? És que no la vull dir, perquè és massa evident, per la manera que jo tinc de pensar. A mi m'agradaria molt que els socialistes no arribessin als percentatges que es pensen que arribaran. Això és el que més m'interessa. Per què? Perquè el paper que van tenir els socialistes durant l'1 d'octubre i després i abans, això a mi encara em pesa molt. Allà sí que hi va haver una mobilització popular important i ells van tenir un paper lamentable. I això seria hora que ho paguessin. I ja està bé que ho paguessin, que es veiessin forçats a corregir-ho. I més les polítiques que tenen, que jo penso que són molt del passat, vull dir, ciment i massificacions, jo penso que... Després, si entrem en detall al seu projecte de país, a mi no m'interessa, perquè dels altres punts que avui proposaves, els socialistes es posarien sempre del costat de la dreta. Però tenen aquest vot fidel... Quan parles de gentrificació, els socialistes són partidaris... Sí, molt bé, tot el que tu vulguis, però no m'has fet la porra. T'he fet una porra i amb això em conformo, que baixin els socialistes menys, o sigui, més del que es pensen. Però creus que seguiran sent els més votats? Em sembla que això és inevitable. Jo coincideixo amb ell, no m'agradaria, però crec que passarà, perquè ja ho hem vist, no? Vull dir, les tendències són aquestes, venim aquí, i jo el que esperaria és que no arribin aquests percentatges tan alts que els hi donen. Jo crec que no serà aquestes xifres, aquests 40 que els hi pronostiquen ara, sinó que es quedarà per sota, i llavors hi ha aquesta segona posició, aquests dos altres partits, Esquerra, Junts, Esquerra, que jo penso que estarem molt allà, i les enquestes jo crec que no reflexen la realitat a dia d'avui, perquè hi ha molta enquesta, molt dispar, a vegades no sé quin, amb quina, per exemple, l'Ara crec que es mou sempre amb una enquesta molt similar de la mateixa gent que pot anar variant molt poquet, un cop agafes un espai. Sí, però una de les últimes enquestes que jo vaig veure als diaris aquesta setmana, justament, no discrepaven gaire els uns als altres, sí que hi havia la raó, que com sempre no sé qui ho encarrega, però en qualsevol cas, els altres diaris, fins i tot els espanyols, lligaven bastant, Jo, la tendència de vot, que penso que és una mica el que s'ha de mirar, hi ha molt poc, sí que és veritat que el PSC està disparat, i ja els hi pronosticaven un 30, que és una barbaritat, això és un milió de vots, vull dir, a les generals en van fer 1.200.000, i crec que a les autonòmiques del 2021, crec que al voltant de 700. Si mobilitzen 200.000 vots, que s'apropen a aquest 900 o un milió de vots, que això són molt de vots, molt percentatge i molt diputats, llavors, hem de veure, i aquest percentatge també d'indecisos, aquest 30%, aquesta famosa bossa de 30%, que jo penso que és la clau de qui aconsegueixi mobilitzar aquest 30%, que són molt de vots, vull dir, poden ser un milió de vots, aquest 30%. Si tu aconsegueixes tirar 200.000 vots d'aquí, et pot portar un salt important d'aconseguir uns resultats més o menys bons. Algun partit dels nous que creieu que pugui entrar, amb possibilitats d'entrar? Jo crec que no. Jo crec que no, que es quedarà. Algun dels nous, si anem cap a la dreta, potser sí. Els altres jo crec que es quedaran fora. A mi el de la Sílvia Orriols, que no vull recordar ni com es diu per no fer-li promoció, em sembla, em temo, que ja tindrà algun, dos, o un, o inclús tres. Perquè, com sabem, a les enquestes la gent... aquests vots els amaga. És un vot ocult. Són vots que apareixen a l'últim moment. Curiosament, aquesta vegada a mi em van fer una telefònica, no m'havien fet mai una enquesta, és per les eleccions, molt bé, doncs què?
I vaig estar content, el telefonista. No, jo li vaig dir, però sense atabalar-lo gaire. El cas és que em sembla que això tampoc serà necessàriament un desastre, perquè en certa manera obliga a la resta de partits, especialment els d'esquerres, a reflexionar i a considerar què és el que estan fent malament amb determinats temes, que són els que són les estrelles de la Sílvia Orriols i del seu partit, i que jo entenc que no les estem enfocant amb prou valentia, en el sentit que no en parlem amb prou franquesa, que no escoltem realment a la gent el que diu, perquè realment hi ha problemes que no reflecteixen amb les posicions oficials dels partits. És com si actuessin amb una contenció. Clar, aquesta contenció, com que no l'escoltes, no pots considerar quines són les alternatives que has d'oferir, perquè n'hi ha. Doncs, bueno, seguint una miqueta, no?, l'interessant debat que estem tinguent aquí, jo penso que sí, que tindran més bon resultat del que es preveia, aquesta nova formació, que se'n parla molt. Lo preocupant que jo veig és que això, si fossin baixos comunicants, no?, que resten vots els de la dreta, bueno, es podria entendre una correlació de vots cap a uns o cap als altres, però el preocupant és que l'arc parlamentari, crec que els partits de dreta i d'extrema dreta tindran una àmplia representació. Tots hem vist que el Partit Popular, doncs, li està inaugurant uns resultats molt més bons de les passades eleccions, de 4, 12, 13. Vox, que semblaria que podia perdre en contra d'aquest nou partit que ha aparegut, possiblement no perdi el que hauria de perdre, i penso que aquest nou partit sí que tindrà representació i aconseguirà, doncs, no sé, no m'atreveixo a dir quin número, però jo penso que sí, i penso que, bueno, que és un tema. Ha tingut un poder de convocatòria, jo els he seguit una miqueta, i allà on han anat omplint espais, que costa molt el dia d'avui, però també és veritat que de gent que, curiosa, no?, perquè no coneixia el partit, perquè no coneixia la candidata i per veure una miqueta què se'n parla. Jo tinc companys que han anat a escoltar i tinc clar que no els votaran, no?, però sí que tindran, jo penso, un impacte important. Molt bé, doncs veurem què passa en aquestes eleccions d'aquest cap de setmana. Tindrem molt de temps per anar-ne parlant, sens dubte, perquè clar, després vindran els pactes i aquí plouran catximbes, que diuen, Un altre tema calent que hi ha sobre la taula és com, diguem-ne, intentar que les persones supervivents d'abusos sexuals en el si de l'Església puguin intentar fer una vida més o menys normal. Sobretot el principal problema és que, malgrat que porten anys queixant-se de reivindicacions, protestant del silenci per part dels uns i els altres, continuen estant allà mateix. A les últimes hores, els supervivents d'abusos sexuals en institucions catòliques han exigit un pla català integral de reparació de les víctimes, demanen un canvi de paradigma i més responsabilitat de l'administració. Ara mateix hi ha una autogestió, diuen. Escoltem en Miguel Hurtado. Ell va ser víctima d'abusos sexuals quan era un nen en una escola catòlica. Si a l'abadia de Montserrat els maristes, els jesuïtes, han pogut abusar sexualment, és perquè l'Estat ha mirat cap a un altre costat. Llavors, hem de canviar el paradigma, i cada cop que surtin casos d'abusos sexuals a l'Església o a altres institucions, a més de demanar responsabilitats a les institucions, hem de començar a apretar els polítics i dir: i vosaltres què fareu? Quines mesures teniu? Perquè ara mateix hi ha una autogestió. No, yo me lo quiso, yo me lo como. L'Església decideix com s'investiga, l'Església decideix com es repara, l'Església decideix com es garanteix que això no torni a succeir. Estem parlant de violacions greus de drets humans. L'Estat té una responsabilitat. Són paraules d'en Miquel Hurtado. De fet, ahir van comparèixer unes quantes víctimes d'abusos sexuals, com per exemple l'Enric Soler. Ell ho va ser en el cas dels jesuïtes. Sabem el que es pateix, sabem que podem arribar a estar, en el meu cas, fins i tot 50 anys amb això arraconat en un racó de la memòria, però ha d'arribar un moment en què això maduri i que siguem capaços de poder-hi fer-hi front, poder-hi mirar els ulls i aleshores, doncs, poder donar un temps a l'Església perquè respongui, però després també hem d'exigir que l'Estat ens recompensi d'alguna manera el patiment i la vida que ens han robat. I també n'ha parlat en Jordi de la Mata, una altra de les persones afectades. I si han accedit a pagar-me
20 sessions de teràpia. És el que a mi a Anglaterra, jo visc a Anglaterra, i és el que han accedit. Ara, sabem que hi ha un grup d'abogats, el Roca Junyent, que s'està encarregant de totes aquestes indemnitzacions que estan de l'Església, però també sabem que el que estan oferint a les víctimes és per riure's, és una desgràcia, la veritat, que això no podem... També hi ha hagut noies que han patit abusos sexuals per part de personatges de l'Església, sobretot quan eren nenes. És el cas de la Laura Calzada. Nosaltres ens mereixem tenir aquests cara a cares que demanem i torno a insistir que passin coses, que surtin els jesuïtes a parlar del perdó i de... És que encara queden més retratats. Per tant, doncs, ja veieu com està la situació en aquest sentit. Sí que m'atreviria a dir que és la vegada en què han pressionat més en tota la història dels abusos a l'Església, a Catalunya concretament, perquè no els havíem sentit mai parlar d'una forma tan clara, malgrat els intents que han tingut. Marta, com ho veus? Doncs s'ha de fer alguna cosa. S'ha de fer alguna cosa perquè és que les xifres són esfereïdores. O sigui, és que l'abast és tan gran. Hi havia l'últim informe del Defensor del Poble que parlava d'unes xifres que són inimaginables, només a l'Església Catòlica de més de 235.000 i en total estava parlant de 400.000 a Espanya. Això com a societat, ja no només per les víctimes, sinó per nosaltres com a societat, necessitem que es repari i s'ha de reparar bé i no ho podem amagar. I tenen raó de dir no podem deixar que cadascú faci la reparació a la seva manera. Jo crec que a partir d'ara això està ben regulat i ja hi ha fórmules de compensar-ho, no? Però tot el que està prescrit, tot l'anterior, s'ha de reparar d'alguna manera i s'ha de trobar la fórmula. Diuen, bueno, és que la fórmula econòmica no compensarà. Potser és l'única manera. Potser és l'única manera, perquè si no, com ho compensem? I si no, què hem de fer? Posar-ho sota la catifa i fer veure que no ha passat? Això és intolerable, és intolerable. No, jo penso que està bé, no? que agafin les xifres, com deia ella, són esgarrifoses, eh? Vull dir, no. I després de tants anys, no? Vull dir, gent en una edat, no? que hagi hagut de passar tants anys, no? per fer-ho evident i que hi hagi aquest primer reconeixement que no és suficient, segurament. Llavors no sé quines fórmules hi ha d'haver, però que sí que és important, no? Que sembla que degut a la magnitud, doncs, s'han constituït com a organització, com a entitat, que això penso que us ajudarà, perquè si no, segurament, a títol individual encara, bueno, és una quimera que no arribes mai enlloc. D'aquesta manera, doncs, bueno, tenen veu, tenen força, se'ls escoltarà, i la fórmula que s'ha de reparar això, no ho sé, segurament que no n'hi ha prou amb donar, lamentant-ho des de l'Església, des de no sé qui, demanant perdó, perquè no, això no té perdó del que ha passat. I llavors, bueno, que es pagui d'alguna manera tot el mal aquest que s'ha fet a tanta i tanta gent i sobretot intentar que no en passin mai més aquestes coses, no? Vull dir que és el que hauríem d'intentar com a societat, posar maneres, posar mitjons, posar, no sé, eines perquè tot això doncs, no ens trobem en casos ni de manera individual ni de manera col·lectiva com hem vist aquí, Carles. Jo penso que són dos aspectes, el que diem. Un és intentar reparar el dany, que això és una indemnització, i l'altre també és corregir aquesta conducta. Jo crec que això té a veure amb com es faci la reparació del dany. En el cas de l'Església Catòlica, perquè hi ha altres casos, que també hi ha abusos, però estem parlant de l'Església Catòlica que ha estat majoritària fins fa una colla d'anys, durant molt temps, i la immensa majoria de les víctimes serien sota l'àmbit de l'Església Catòlica, tant siguin capellans, bisbes, religiosos i religioses, també hi ha un efecte que és més diluït en la societat, però és la seva interpretació de l'educació sexual. La seva sexualitat reprimida i hipòcrita, això ha marcat generacions i encara està marcant. I aquest, un que ha sortit parlant de que li pagaven 20 sessions de teràpia, està perfecte. Però i els 20 anys o 30 que ha perdut de la seva vida,
tenen alguna cosa a veure amb això. Per tant, jo penso que hauria d'haver-hi un tipus de reparació que l'Estat assegurés que l'Església ho ha de compensar amb diners, perquè això només es paga amb diners a hores d'ara, i l'Església, penso jo, que té recursos més que suficients per fer-hi front. Més que suficients, el que passa que nosaltres no ens en volem donar compte, però l'Església té una quantitat de propietats i d'interessos econòmics, sense anar més lluny aquí a Olot mateix, hi ha una sèrie d'institucions conegudes a la ciutat que són de titularitat de l'Església, encara que siguin ordres religiosos o que siguin entitats paral·leles, que això hauria de ser el que, a través d'una transferència d'aquest recurs a l'administració local o a l'Estat, llavors seria la pròpia administració local o l'Estat que podria compensar les víctimes. Entenc jo. O sigui, és una mena d'operació que seria com una desamortització de les que s'havien fet. Estem parlant de fa 100 anys i 150 anys. No estic parlant de les col·lectivitzacions, que va ser una cosa, per mi, feta de manera molt, molt mal feta. Estic parlant d'una altra cosa, que té un altre sentit, que és el sentit de recuperar uns béns que els havia finançat els feligresos, que eren el poble, i que de cop i volta es troben que són d'una minoria del clero, que ja és una minoria perquè no tenen tanta preponderància en la nostra societat, però que continuen tenint la titularitat d'aquests béns. I un altre tema, que penso que també és clau, fer polítiques de prevenció de molts casos, com passa amb tot arreu, amb salut, amb sanitat, jo penso que ens hem d'avançar com a societat i hem d'anar cap aquí, no? Vull dir, que sobretot la gent jove, educar-la també en aquest sentit, que cada vegada passa més, l'àmbit escolar ja es treballa molt, abans era un tema molt abandonat i ara no, vull dir, penso que aquí també és important treballar en aquesta línia, en aquest àmbit també, com en tants altres. Sí, i una mica agafant el fil, que jo crec que a partir d'ara ja tenim eines, no? Però no hem de descuidar els d'abans, no? Perquè hi ha hagut un encobriment social durant molts anys amb aquest tema, i potser perquè hi ha hagut aquesta necessitat de voler deixar l'Església com a institució resguardada, el que ha fet és alimentar aquest monstre, no? que ha creat aquest dany. No? El que passa és que segurament ara molta de la gent que ens segueix li grinyolarà el fet de que hagi de ser l'Estat o la Generalitat, diguem-ne, qui hagi de pagar les conseqüències d'una institució que no és, diguem-ne, pertanyent de l'Estat, diguem-ne. És a dir, no estem parlant d'un ministeri que sí que depèn de l'Estat i que té recursos suficients com per fer front. Clar, això és el que segurament grinyola una mica, perquè estaríem salvant les distàncies fent una mica el que va passar amb els bancs, no?, al final. Bueno, clar, però és que si hem rescatat els bancs, per què no hem de destinar diners a això? Hem posat 50.000 milions als bancs, i ara no podem posar aquests diners. Després també hi ha d'haver fórmules de que l'Església compensi, però d'entrada, per què no hem de destinar diners a això? Això sí que és ajudar a la gent, i gent que ha patit durant anys, perquè estem parlant de nens, estem parlant d'infants que no podien dir res a casa, no podien explicar, no, han hagut de viure anys sentint-se culpables ells, els ha afectat a la seva vida, a les seves relacions. I per què no hem de fer servir diners públics per això? Jo el que he dit era bastant diferent de que ho cobreixi l'Estat. És una altra mentalitat, és un altre enfocament. Evidentment que l'Estat, com a responsable civil, subsidiari en aquest cas, ha de respondre, però després pot reclamar a l'Església els seus béns per respondre per aquestes quantitats. És el que jo penso. O sigui, l'Església és molt difícil que tingui una capacitat de resolució, perquè és molt més lenta, té molts més camins per distreure's, però l'Estat respon. I a més a l'Església li convé molt també una estirada d'orelles de dimensions històriques, perquè com em sembla que ha sortit un altre cas, em sembla que hi ha una... Jo no veig la tele, però sí que sento la informació que arriba de la tele. Em sembla que hi ha un reportatge sobre un jesuïta que el van detectar i va reconèixer una implicació en casos d'abusos sexuals. I la van enviar al Salvador. I l'han enviat a Bolívia. O a Bolívia. O a Bolívia, o és igual.
i li han seguit el rastre. Allà ha continuat fent el mateix. Qui pot resoldre això? Només l'Església. És l'Església la que encobreix aquests casos. Per tant, si a l'Església li toca la butxaca i té una retallada important de les seves potencialitats econòmiques, a la llarga es veuran obligats per propi interès a corregir-ho. I el que deien dels bancs, evidentment, amb els bancs van fer un gran error, que va ser no quedar l'Estat o les administracions locals tot el patrimoni d'habitatges que s'havien atorgat als bancs a través de les execucions de les hipoteques, que això van ser desenes de milers. Això és l'error que ara no podem tornar a fer. L'Estat ha de respondre econòmicament amb aquestes situacions i reclamar-ho als responsables directes. Bueno, està clar que ho ha de reparar-ho, i si la part econòmica és una part important, coincideixo en part, però jo penso que qui ha d'acabar pagant és l'Església. I recursos suficients, tots coincidirem aquí que en té. Una altra cosa és que no tingui voluntat i l'haguem de fer tenir aquesta voluntat, no sé com, perquè llavors depèn de quins partits polítics que l'haguéssim estopat, que diguem a vegades, vull dir, no ho sé si anirem a molestar gaire, però bueno, jo penso que s'ha d'insistir, s'ha d'apretar i s'ha d'apostar al costat d'aquesta gent per aconseguir que algú doncs repari tot aquest dany que s'ha fet i que sigui l'Església, repeteixo, poder l'Estat o qui sigui en primera instància, però llavors jo penso que això no pot quedar aquí, i perquè és que poden fer-ho. Encara fa massa por l'Església? Enfrontar-se a l'Església encara fa massa por? Bueno, perquè hi ha aquesta doble vertent, no?, de que bueno, si estàs demanant a l'Església que respongui d'això, igual estàs atacant tot aquest el que és la religió en si, no? Però, esclar, l'Església, si no respon d'això, el que fa és no estar en pla d'igualtat amb la resta de la societat, perquè si qualsevol altre hagués fet, qualsevol altra institució hagués fet això o hagués encobert això, estaria responent. Per què no ho ha de fer l'Església? Ells mateixos van fer aquella investigació a través d'aquell despatx en Cremades, van proposar un fons de 50 milions d'euros, que absolutament insuficient per la magnitud, i parlaven que només hi havia 1.300 casos detectats. Però és que ni tan sols els hi va anar bé el seu propi estudi. Què és això? O sigui, per què ells no han de respondre? Quina societat tenim si no respon igual l'Església que qualsevol altra? No? Sí, coincidiria amb una part. Jo penso que sí que té poder encara, i sobretot depèn de en quins partits, segurament més. Jo entenc que no té recursos econòmics per cobrir-ho, segurament les indemnitzacions, però sí que té patrimoni, estic parlant d'això. O sigui, té un patrimoni importantíssim, i aquest patrimoni el podria revertir a l'administració pública, i seria l'administració pública la que s'atorgaria aquest patrimoni i a canvi hauria de finançar els recursos necessaris per indemnitzar, que evidentment han de sortir també de l'Estat. Però l'Estat a canvi, l'Estat o les administracions locals, perquè jo també penso que l'administració local aquí pot tenir, perquè jo tinc la petita llista en el meu cap, dels béns que podria cedir l'Església en el cas de la Garrotxa, que jo conec. Però el conseller va transvendre o... Bueno, clar, és que... Jo penso que capacitat en té, si vol. O tingui de forma efectiva o en forma... Llavors que s'espavili. No és allò pobret que no té... No per pagar... No, sí que en té. O els té guardats en un calaix o té en forma d'edifici. Llavors que s'espavili i que es busqui la vida de la manera que vulgui. Però si ara estem amb la campanya de la renta i es pot marcar per donar... Quanta gent la marca, suposo que es pot saber, però jo crec que és molta més gent de la que ens pensem que marca la creueta aquesta, que vol dir que d'alguna manera... En qualsevol cas, jo us preguntava si creieu que encara enfrontar-se a l'Església, diguem-ne, fa por, perquè no veiem que els estats, diguem-ne, s'atreveixin molt a fer el pas, perquè de fet el que ha passat aquí a Catalunya o a Espanya també ha passat a França, i segurament si busquéssim altres països
aquestes situacions s'han anat repetint, però en canvi no veus que hi hagi cap estat valent que digui anem a afrontar-ho. Hi ha hagut una davallada important del patrimoni de l'Església catòlica, que també té una significació relativa inferior, però seria comparable a l'estat espanyol amb nombre de fidels, i allà sí que han hagut de fer front. I en altres països, pel que tinc entès, també, o estan en procés. Aquí ha quedat encallat. I això que dius tu, que ara li dona més importància, em sembla que és perquè hi havia una comissió al Parlament per atendre aquestes situacions, que, clar, amb motiu de la dissolució del Parlament, havien de treure alguna resolució. Quina van treure? Es dissolien. Ja havien fet un informe i ja n'hi havia prou. I llavors, evidentment, els afectats s'han sentit indignats, perquè aquest informe no incloia totes les seves reivindicacions. És un tema que, sens dubte, donarà i donaria per molt més. Gràcies per acompanyar-nos, Marta Muntada, Carla Santaolària. Ens veiem després de les eleccions, segur, i tindrem temps d'anar-ne parlant. Pep, companys, gràcies també per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Ens veiem aviat. Nosaltres ho deixem aquí. Recordeu 682-900-600, si ens voleu suggerir qualsevol temàtica, ja ho sabeu. Estem disposats a parlar-ne. I tornem demà a la mateixa hora, des d'aquí. Gràcies.